Comencem el vídeo 1.4 que parlarà sobre l'aparell locomotor. Comencem. Utilitzem l'aparell locomotor contínuament sense realment prestar-li massa atenció, tot i que es tracta d'una part molt important del nostre cos, ja que ens permet moure'ns i a més protegeix òrgans essencials del nostre cos. Està format pel sistema esquelètic i el sistema muscular i són els dos que anem a veure en el que queda de vídeo. El sistema esquelètic està format pels ossos que componen l'esquelet. Els ossos són òrgans rígids i resistents, contenen substàncies minerals, com ara per exemple el calci. Són òrgans vius que creixen i per tant necessiten nutrients i trobem tres tipus d'ossos. D'un costat tenim ossos que són curts, com per exemple les vèrtebres, que totes juntes formen la columna vertebral, tenim ossos plans que trobem en el crani i també tenim els ossos llargs, com els que podríem trobar en les extremitats. Els ossos de l'esquelet s'uneixen entre si mitjançant les articulacions. Hi trobem articulacions de dos tipus, articulacions mòbils o fixes. En les articulacions mòbils són aquelles que permeten que l'os es puga moure, com ara per exemple serien el colze o el genoll. A lo millor aquesta frase ens porta a confusió. No és que es puga moure l'articulació, sinó que els ossos que estan units a aquesta articulació que és mòbil es poden moure. Els extrems dels ossos estan coberts per cartílags. Ho anem a veure en aquesta imatge que tenim ací. Ací tenim dos ossos que estan units mitjançant una articulació i els extrems dels ossos estan, apareixen una substància que s'anomena cartílags. És un teixit molt més flexible que fa que quan hi ha un rossament entre els ossos contínuament a causa del moviment no se desgasten, no? I aguanten molt millor. També, per últim, en les articulacions mòbils anem a trobar els lligaments. Este filet d'ací seria un lligament. Els lligaments mantenen units els ossos que formen aquesta articulació. D'un altre costat tenim articulacions fixes, com les que per exemple podríem trobar en els ossos del crani, i en aquestes articulacions els ossos no es poden moure. Parlem per últim, dins del sistema esquelètic, de l'esquelet. L'esquelet és el conjunt d'ossos, està format per més de 200 ossos i distribuïts en tres zones: cap, tronc i extremitats. Els anem a veure distribuïts en cada una d'aquestes zones. En el cap, per exemple, ens trobem els ossos del crani i de la cara. Els ossos del crani són plans i la seva funció és protegir el cervell. En el crani està al mateix temps dividit en diversos ossos. Tenim el frontal, els parietals, que ne són dos, veieu que n'hi ha com una línia, no?, que els divideix molt bé, i l'occipital en la zona baixa. En la cara trobem les mandíbules o maxil·lars, que a més en tenim dos, el maxil·lar superior i el maxil·lar inferior. Passem ara a l'altura del tronc. En el tronc trobem la columna vertebral, evidentment, formada per vèrtebres, que a més recorre i protegeix la medul·la espinal. A banda, la columna vertebral i les costelles també s'encarreguen de protegir
el cor i els pulmons. Altres ossos que caldria destacar així en la zona del tronc, doncs per exemple tenim la clavícula i els omòplats a la zona del muscle, l'esternum, que és este os gran que queda en la part justet al mig del pit, el coxis, que és l'últim os al final de tota la columna vertebral, i me queda la pelvis. Per acabar ja, parlem dels ossos que se troben en les extremitats. Són els ossos més llargs del nostre cos, com per exemple l'húmer en la zona de l'avantbraç o el fèmur en la cama. Una vegada passem el colze, trobem el cúbit i el radi, i una vegada passem el genoll, la tíbia i el peroné. A més, al genoll trobem un os que s'anomena ròtula i sols ens quedaria parlar dels ossos de la mà i del peu, que estan formats per ossos més xicotets que s'anomenen falanges. Parlem ara ja sí del sistema muscular. El sistema muscular inclou tots els músculs del cos que en la majoria contribueixen i ajuden a produir el moviment. Els músculs són òrgans elàstics i això els permet que tenen la capacitat de contraure's com a resposta a les ordres del sistema nerviós i després recuperen la seva mida original, com si fos una goma elàstica. S'estiren i tornen, se contrauen i se relaxen. Els músculs estan units als ossos mitjançant un teixit que s'anomena tendons, que són com uns cordons molt resistents. Anem a veure els tipus de músculs que podem trobar. D'un costat estan els músculs llargs, que són els que trobaríem, per exemple, a les extremitats, com per exemple el quàdriceps o els abductors. En el seu extrem són finets, però en la zona del mig tenen una amplària, un tamany una miqueta més gran. Veieu? Així se veu com el múscul se va fent estretet, però en la zona del mig és més ampla. Després tenim els músculs curts, com serien els que tenim a les mans o als peus, els músculs plans, que tenen com una forma de làmina, són els que podríem trobar, per exemple, així a l'abdomen, que nosaltres els coneguem com a abdominals. I també tenim els músculs anulars. Aquests tenen forma d'anell i solen estar al voltant de les obertures. Al voltant de l'ull trobem un múscul anular i al voltant de la boca també trobem un múscul anular. Són els que ens permeten mastegar, parlar, gesticular. Molt bé. Prestem ara atenció a la musculatura. La musculatura està formada per uns 600 músculs, és el conjunt de tots els músculs del nostre cos, i també estan distribuïts en cap, tronc i extremitats. I els anem a anar ubicant en el dibuix que tenim a continuació. En la part del cap solem trobar sobretot músculs plans i músculs en forma d'anell. Sobretot els que tenim els músculs en la boca, ja ho he dit abans, els utilitzem per a parlar, per a mastegar, per a gesticular. Cada vegada que parlem manegem els ulls, manegem el front, tot això ho fem gràcies als músculs. Podria destacar el masseter, que és el que tenim així a la galta, i els que vos he anomenat abans, que tenien forma anular, que se diuen orbicular de les parpelles, el que està al voltant de l'ull, i orbicular dels llavis, el que està al voltant de la boca. En la zona del tronc anem a trobar majoritàriament músculs plans i grans. Aquests músculs mantenen dreta i erguida la columna, la flexionen quan és necessari i la tornem a la seva postura inicial, protegeixen els òrgans de l'abdomen, com per exemple els intestins, l'estómac,
i també ens ajuden a respirar. Caldria destacar entre aquests músculs este d'ací dalt, l'esternocleidomastoidal. Realment jo el col·locaria més assenyalant al coll. La línia esta millor no estava molt ben posada, més assenyalant al coll. En la zona del muscle tenim el deltoide per la zona de davant, el trapezi per darrere, el dorsal que recorre tota l'esquena, el pectoral a la zona dels pits i els abdominals que estan en la zona de l'abdomen. Ens quedaria només parlar dels músculs que queden en les extremitats. La majoria són llargs i gràcies a ells movem braços, cames, mans i peus. Caldria destacar els bíceps que tenim ací a la zona del braç o ja en la part de la cama els quàdriceps que queden per la part de davant, els abductors que queden més ací en la part interior o els bessons que estan en la part inferior de la cama. S'anomenen així perquè ací realment